ens han pres el pèl en les nostres cares i hem fet el que han volgut ells, perquè 4 policies que duien un pinganillo davant de les nostres cares dient-nos que anàrem a la plaça d'Espanya i nosaltres fer-los cas i anar darrere d'ells, a això ja no tindré cap. Ja que arribarà un moment de pensar qui està amb tu i qui ens escolta tot el món que siga. Si algú pot parlar d'una altra persona d'un altre institut, parleu en ell, que vinga a la nostra tancada i ens pegarem. I res, tot el que volia dir jo. El encierro de Luis Vives, pero parece ser que este era el que había, ya que él sabía hacer una banda de fallera de no a las retallades, y me voy a poner muchas chapitas, y bueno, es una cosa que la voy a hacer, no a la Fórmula 1. Creo que los balcones son un buen instrumento, ya que no se puede poner pancartas en colegios y en muchos institutos tampoco nos dejan, pues que nos manifestemos por lo menos. El fet de tota la gent que estem així i que no solament que ja sobrepassa els límits del nostre barri, és gent que ha vingut de fora. Tenim una xarxa ja creada. Trobo que d'ací hauríem d'eixir ja, no sé, els representants amb els xiquets i les xiquetes que estan sent els protagonistes i ens estan donant exemple també, perquè tots estem sentint parlar de la degradació de la sanitat, de la degradació de l'ensenyament, però fins ara no hem sigut capaços de llançar-nos ja, això és la xispa, i jo crec que hem d'organitzar-nos ja a partir d'ací, i evitar víctimes també inútils, com poden ser els xiquets i les xiquetes. Ha parlat una companya de Museros, jo suposo que serem més gent també d'altres centres, no? I a lo millor podíem muntar un format, un blog, on posar una informació. El que passa que queda una cosa un poc tancada, no? Perquè que anem estendre la xarxa. No hi ha més gent. Sent constantment, no? No deixem de pensar. Hem sentit paraules molt assenyades, intervencions molt interessants. És veritat que hem de mantenir el cap fred, perquè el calendari de mobilitzacions ja està fet, perquè n'hi ha també assemblees comarcals, perquè siguem radicals en la demanda del respecte als drets democràtics i a la joventut. Però no fem herois benvinguts, no juguem a heroismes, no potenciem el tema de l'aventura. El jovent vol aventura, clar que la vol. Tenim l'obligació, almenys els adults i els que hem viscut experiències, de dir no caiguem en la trampa d'acció-reacció. Organitzem-nos cada un en els nostres centres. No anem a inventar el món, no crec jo, d'organitzar-nos des de baix, però també comptant que hi ha altres forces i altres entitats i altres institucions. Això sí que passa avui és un pitjor, ens han separat a tots en grups, estaven cada grup en un carrer i ja està. No és el mateix estar, encara que siguin la mateixa proporció, estar contra 2.000 persones que en carrers com... Sin plata, perquè van en la plata a amagar en les butxaques, no duen plaques. Es que no es un problema con la policía. Es un problema con los que mandan a la policía a intentar provocar, por ejemplo, lo que ha planteado la compañera de Sanidad, pues resulta que el hospital lo que ella ha citado, del hospital de Alcira y de otros hospitales, una inversora de capital riesgo de las agresivas especializada en hacerse con los sistemas públicos de sanidad. Está publicado, no son fantasías. Aquí el problema no es ahora decir vamos a pelearnos con el que nos ponen delante, no. Aquí la gente está empezando a moverse y entramos a la dinámica que ellos quieren, porque además no es casual que una de las primeras medidas del actual gobierno, sabiendo las decisiones que iban a tomar a continuación, fue cambiar a todos los jefes de policía de toda España. En el mes de junio aquí han estado malgastando el dinero, haciendo que esos servicios públicos acaben siendo deficitarios. Han estado robando también, como por ejemplo la depuradora de demostrar que estamos en contra de que deshidratide el dinero de todos nosotros y que no de la Fórmula 1, ir a una ciudad donde el mismo día que se celebre la Fórmula 1, no allí mismo, en el centro de la ciudad, haya miles y miles de personas manifestándose en contra de la Fórmula 1.
les coses no han començat ahir. Jo voldria dir moltes coses perquè hem estat adormits, anestesiats. Una àrea que ataca els pilars del benestar, ataca la sanitat, ataca l'escola pública, ataca el sistema de pensions, ataca tot allò que és per al comú de la ciutadania. No penseu que són uns desalmats, volen que tingui un metge. I si és que els pares no poden pagar per un col·legi privat o concertat, poden tindre una escola. I l'escola pot tindre 50, 60 xiquets per aula perquè han de rebre una educació. Queda molta lluita. I a més de que queda molta lluita, n'hi ha moltes xarxes, n'hi ha moltes organitzacions. Tenim representants. Per departaments, àrees de salut, ¿no? Que es una cosa pareguda. Y entonces desde los hospitals, lo que es la representación de muchísimas personas estamos acompañando y yo no tengo ningún familiar. Y ahora ha salido, han tenido mucha paciencia. Todos los días 3 de todos los meses, de todos los años que han estado, llevan 5, se estaban manifestando. Alumnos y alumnas que han pegado son alumnas y alumnos nuestros, porque es casual que yo esté ahora en el Ferrer y Guardia, pero igual podía estar en el Luis Vives, igual. Entonces, ir y hacer una denuncia popular como profesor y profesora, porque a nuestros alumnos y alumnas no les pega nadie. A ver por qué les tienen que pegar, ¿no? Que estem així, dir totes aquestes coses, però per a gent que té 18 anys, que quan va néixer ja manava el PP, jo entenc que deu ser difícil. Més enllà de les assignatures, per el tema de l'educació de la ciutadania. I recordo que vaig llegir el programa francès. No tenim educació a la ciutadania. Tindrem formació constitucional de no sé quin nivell d'abstracció. I hi ha molta gent que està fent coses